Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí.
¿Qué pasa, chute? Que tiene una de robo, tío. Todo, ¿no?
pues, claro. Baja. Sí, sí. Sí. Sí, sí, sí. Sí. Thank you.
quedan así. Sí. Xin ừ. Ừ. Này. Ừ. Đi. Bụp. Đi xem, qua đây.
una. Lucie, Lucie, mana? Mana? Bawa ke mall lah. Mana tu? Baik kan? Nah. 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 Nah